Consellera, autoritats, amics i amigues de la mediació, moltes gràcies per ser aquí de nou, un any més. Novament, doncs, ara ja donem pas a l'acte central d'aquest Dia Europeu de la Mediació, l'acte de concessió i d'atorgament dels Premis ADR Justícia 2019. Com acaba de comentar el director general, els premis s'estructuren en diversos grans blocs. Dos premis a treballs teòrics, tesis i treballs de recerca, dos premis a iniciatives pràctiques provenents o de l'àmbit local o d'altres àmbits públics o àmbits privats, i dos premis nous, un a la millor monografia o la millor publicació en publicacions científiques i un altre a la millor acció de difusió. Ho comentem perquè doncs, aquesta serà l'estructura amb la qual donarem pas a la proclamació dels premiats i a la concessió del seu premi. Val, doncs, si us sembla, doncs, comencem per la primera categoria. El premi a la millor tesi doctoral relacionada amb la mediació i altres mitjans de resolució de conflictes. En aquesta categoria, i d'acord amb l'acte del jurat, el jurat va reconèixer l'excel·lència de les tesis doctorals presentades, però alhora va valorar que una d'elles té un plantejament més original i la considera més innovadora i així mateix que pot tenir una aportació més alta a la societat per l'aplicabilitat pràctica del seu contingut, ja que pot ser traslladable a qualsevol ciutat. Per aquest motiu, i d'acord amb el dictamen del jurat, el Departament de Justícia atorga el Premi ADR Justícia 2019 a la millor tesi doctoral relacionada amb la mediació i altres mitjans de resolució de conflictes a Joan Manel Torres Bujalance per la seva tesi Ciutat i conflicte, escenaris per a la millora convivencial a l'àrea metropolitana de Barcelona. Primer de tot, volia fer uns breus agraïments. Agrair a la direcció de tesis per acompanyar-me al final d'aquest llarg viatge, a autoritats, jurat, consellera. També m'agradaria reconèixer el departament per la iniciativa dels premis, per tant, de la seva difusió, de la cultura de la mediació, i sobretot també per fer-ho visible a el que seria l'espai públic. I finalment també compartir amb tots vosaltres que aquest premi és el resultat d'un procés complex, dur, on intentàvem abordar una dimensió tan complexa com bé sap el Josep, que és el concepte de convivència, no? Un concepte polièdric, complex, ambigu, i que doncs, aquesta ambigüitat i aquest concepte tan intangible necessitava moltes hores i esforç. I per tant, aquesta voluntat d'intentar millorar la convivència pública també va posar en risc la meva convivència privada, en aquest cas a la meva llar. I per tant, també agrair a la meva família per fer possible que aquest final doncs, pogués tenir bon èxit. Després també, com quan fem recerca i quan tenim dos potes, no? A l'acadèmia i en el territori, intentem que les coses que fem siguin a impacte, m'agradaria compartir amb vosaltres tres dimensions. El primer impacte seria que, com deia bé el Josep, també necessitem més recerca i evidències a casa nostra sobre ADR perquè són minces i escasses. En segon lloc, perquè necessitem que els actors públics, per tant les polítiques públiques, incorporin les evidències a les polítiques públiques i no a altres dimensions i per tant que estigui dintre de l'agenda. I finalment, en tercer lloc, l'objectiu de la tesi era plantejar elements de canvi en les polítiques públiques de convivència i a partir d'aquí, fruit d'això, hem pogut evidenciar que la convivència no és un tot, sinó que hi ha 5 nivells de convivència. Tot això vinculat a uns 19 indicadors que després forma part d'un algoritme i el que veiem és que aquests 5 nivells de convivència podem tenir des del nivell més bàsic, que és quan tenim els recursos socials bàsics i l'habitatge digne, un segon nivell on ens trobem que tenim seguretat a l'espai públic i també un urbanisme de qualitat. Un tercer nivell és quan tenim vincles socials, malgrat que aquests vincles no siguin ni positius. En el quart nivell és quan ens trobem que els vincles socials ja esdevenen relacions positives, de confiança. I el nivell
Cinquè, que seria el nivell premium o pro, com diuen els joves, seria quan tenim un nivell de convivència on existeix la participació comunitària. Massa vegades, des de la creença, el que demanem és convivència i l'associem quan hi ha participació, quan hi ha implicació a la cosa pública. M'ha agradat que si no tenim el més bàsic, és molt complex participar en l'espai públic. Per tant, ens trobem amb una piràmide convivencial on s'ha construït en base a un algoritme de 0 a 100, on podríem dir que el nivell 100 seria a nivell Messi, que seria quan participem, i per tant que hi hauria dos factors convivencials. Un primer nivell, que serien aquests més bàsics, que serien els factors higiènics de la convivència, i un segon nivell, que serien els factors motivants. Els motivants no existeixen si no tenim els recursos i els bàsics. Per tant, per això necessitem que les polítiques públiques s'apalanquin a les evidències dintre del que és la recerca aplicada. I finalment, per acomiadar-me, com bé sabeu, tothom que treballeu aquí en resolució alternativa de conflictes, hi ha una tipologia de conflicte públic que és el conflicte de recursos escassos. I per tant, tot és escàs, inclús el meu temps en aquesta intervenció, i per tant els recursos són finits, comparteixo amb vosaltres que les classes populars necessitem que les polítiques públiques s'apalanquin a les evidències i no a les creences per poder construir millors futurs. De nou, agrair al jurat i també a tots els premiats i moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Joan Manel. Bé, seguim doncs amb la segona categoria. El premi al millor treball de recerca relacionat amb la mediació i altres ADR. En aquest cas, el jurat, i llegeixo tal com ho van expressar a l'acte, va valorar l'alt nivell de tots els treballs rebuts, però de manera unànime ha valorat molt satisfactòriament el caràcter innovador, original, agosarat i d'alt nivell del treball de recerca premiat. D'acord doncs amb el dictamen emès pel jurat, el Departament de Justícia atorga el Premi ADR Justícia 2019 al millor treball de recerca relacionat amb la mediació i altres mitjans de resolució de conflictes a Esther Vilà Valls pel treball de recerca La difusió de la justícia restaurativa a través del teatre, trobades entre dissidents i víctimes d'ETA. Bona tarda a tots i totes els que sou aquí. Em fa immensament feliç rebre aquest premi per un treball de recerca que vaig gaudir tantíssim. I també vull aprofitar, evidentment, per felicitar tots els companys i companyes que també sou guardonats i guardonades avui. Enhorabona de tot cor. I dit això, em toca parlar una mica d'una de les meves passions. La justícia restaurativa dona veu per primera vegada a la gran oblidada del sistema penal, la víctima. I què és el que diuen? Què volen? Què necessiten? Us preguntareu. Doncs malgrat puguem creure que el millor per la víctima és que el seu agressor rebi el càstig que es mereix, l'experiència demostra que el que realment necessiten és que se la reconegui com a tal, se les escolti i no se les qüestioni. A part d'un irònic però usual sentiment de culpabilitat, els persegueixen un munt de preguntes a les que no hi ha manera que trobin resposta. Què li passava pel cap en el moment de fer-ho? Se'n penediria? Per què a mi? És conscient del patiment que em va causar? I un llarg etcètera de qüestions a les que només podria donar resposta al propi victimari. I això ho fa possible la justícia restaurativa. Durant el 2011 i el 2012, al centre penitenciari de Nanclares de la Oca, al País Basc, víctimes i dissidents d'ETA es van reunir seguint un procés similar al d'una mediació
i els resultats van ser molt positius. Precisament, un d'aquests processos es representa La mirada de l'otro, una obra de teatre rigorosament documentada i creada en base a les reunions reals, que mostra de manera realista un procés restauratiu des del seu inici fins al seu final. El meu treball de recerca pretenia, d'una banda, comprovar si aquesta obra de teatre podia ser un mitjà de difusió capaç de fer entendre a la ciutadania en què consisteix la justícia restaurativa. D'altra banda, i molt important, volia saber si La mirada de l'otro també era capaç de fer que la població fos més partidària d'aquest paradigma. Per investigar-ho, vaig anar a Madrid per veure l'obra i passar una enquesta als espectadors. Així mateix, vaig dur a terme una observació del col·loqui postfunció amb persones que havien participat en les reunions reals. I per últim, vaig entrevistar la creadora de l'obra, la Maria Sant Miguel. Finalment, després de recopilar totes les dades i d'analitzar els resultats, vaig arribar a la conclusió que, efectivament, l'obra tenia un impacte molt positiu. Aconseguia fer entendre la justícia restaurativa i que gairebé tots els espectadors n'estiguessin a favor. I bé, aquí acaba la meva estimada de recerca. Per últim, m'agradaria donar les gràcies de tot cor a les persones que feu possible aquest tipus d'iniciatives per estendre l'ús de la mediació arreu de Catalunya. Així mateix, encoratjar-vos a tots i totes a seguir optant per l'empatia i la comunicació en tots els àmbits de les vostres vides, sempre. Moltes gràcies, Esther. Bé, concedits doncs els premis dels millors treballs teòrics i de recerca sobre mediació i altres mitjans de resolució de conflictes, passem ara als premis a les millors iniciatives pràctiques en aquest àmbit. En primer lloc, concedirem el premi a la millor iniciativa pràctica impulsada des de les administracions locals. En aquesta categoria, el jurat ha considerat unànimament la importància que tenien per a la població i els destinataris dues de les iniciatives presentades. I va valorar com a trets diferencials presents en totes dues propostes la innovació, l'aplicabilitat present i futura, l'impacte social i l'exportabilitat a altres indrets, així com, i molt important, els valors de conciliació i reparació que duen inherents. Per aquest motiu, i atès de la coincidència d'aquests valors positius en totes dues candidatures, el jurat va resoldre unànimament premiar ex aequo totes dues candidatures. En conseqüència, d'acord amb el dictamen de jurat, el Departament de Justícia atorga el Premi ADR Justícia 2019 a la millor pràctica en mediació i altres mitjans de resolució de conflictes impulsades per l'administració local ex aequo a les iniciatives Transforma't a Bon Pastor de l'Ajuntament de Barcelona i la cooperativa Espai Coneix i la mediació reparadora, accions reparadores amb joves a Mataró, de l'Ajuntament de Mataró. Per part de l'Ajuntament de Barcelona i la cooperativa Espai Coneix, recullen el premi Antonio Fortes, conseller del districte de Sant Andreu de l'Ajuntament de Barcelona, i Mireia Pujol, Inés Martínez i José Luis Pareja. Moltes gràcies. I en segon lloc, per part de l'Ajuntament de Mataró, recull el premi Lídia Nadal Ametlla, coordinadora del Servei de Mediació Ciutadana de l'Ajuntament de Mataró, acompanyada dels membres i companys professionals del seu equip.
No veniu aquí? Venim aquí. Sí. Veniu aquí, home. Bona tarda a tothom. En primer lloc, donar-vos les gràcies i dir-vos que des del nerviosisme de la rebuda del premi, perdoneu si me tremola la veu i aquestes coses. Des d'Espai Coneix volem agrair-li el premi a la mediació perquè ens fa créixer, viure, pensar, fer i sentir amb coherència personal i laboral, que és l'àmbit que ens apassiona. Des del projecte Transformat Bob Pastor, que té com a objectiu treballar per la inclusió real, l'autogestió, l'autonomia, els sabers multidireccionals i el coneixement dels drets i deures de la ciutadania, prioritzant el veïnat i prioritzant la comunitat gitana del barri de Bon Pastor, volem donar-li el nostre reconeixement al personal laboral, a Rafa i a Cristina, al veïnat de Bon Pastor, als serveis i equipaments del territori per la seva acollida, el suport, l'acompanyament i el treball en xarxa, que si no seria impossible portar-lo a terme, a la direcció de serveis a les persones i el territori del districte de Sant Andreu, al districte de Sant Andreu i Ajuntament de Barcelona, per apostar, confiar i co-construir el camí d'aquesta aventura totes plegades. I finalment, al jurat del Premi i Centre de Mediació del Dret Privat per valorar la nostra tasca en la gestió alternativa de conflictes i promoció de la convivència. Moltes gràcies. Bona tarda. En primer lloc, moltes gràcies a la direcció, al jurat, per aquest premi. Estic molt, molt contenta de que m'acompanyi perquè inicialment pensàvem que només podia sortir jo, per tant, encantada de sentir-me acompanyada. Intentarem ser molt breus, explicar el projecte que ens porta aquí i que ens han premiat, que porta el títol de la mediació reparadora, accions reparadores amb joves a Mataró. Aquest projecte neix com a tal l'any 2013 en el Servei de Mediació, fruit de l'evolució metodològica que un encàrrec que ja se'ns havia fet feia uns anys, que era la gestió de mesures alternatives als infractors de l'ordenança, als joves infractors d'ordenança de civisme, havia patit. Aquest projecte, com us dic, va patir una certa evolució que ens porta al 2013. És un model d'intervenció nou per nosaltres perquè d'alguna manera el que pretén és posar el jove en el centre, és a dir, que sigui el protagonista actiu del procés que engega. I ho fem d'alguna manera trencant esquemes, és a dir, partim d'un nou paradigma que ja no és tan nou i d'una mirada nova que ja no és tan nova, que és entendre el conflicte i també les transgressions com una oportunitat, sí? Una oportunitat per la comunitat, per tal de millorar no només la comunitat com a tal, les persones i també les seves relacions. Però, com us diem, és una oportunitat i entenem en aquest procés una oportunitat pel jove o noi o noia infractor de l'ordenança de civisme, per la família i també per la comunitat, perquè d'alguna manera s'engega un procés educatiu en el que el jove té l'oportunitat no només de retornar aquell dany causat, sinó a l'hora d'establir un pla d'acció per millorar aquells aspectes de la seva persona que siguin satisfactoris per a ell, per a la seva família i, sens dubte, per a la comunitat. És també una oportunitat, com dic, per a la família, perquè diríem que les famílies s'enfronten a situacions, aspectes d'aquests joves que no, en el dia a dia es fa difícil de gestionar, i el que aquest procés pretén o permet és acompanyar-los en aquest procés i, per tant, responsabilitzar-los també juntament amb el jove. Finalment, és una oportunitat per a la comunitat, perquè d'alguna manera amb aquest procés el que fem és corresponsabilitzar la comunitat d'aquest procés educatiu, d'aquest procés reparador del jove cap a la comunitat. A dia d'avui, a data de gener de 2020, ja són vora uns 100 joves que s'han acollit a aquest projecte i la valoració ha estat molt positiva, no només pel jove, sinó, com us dic, també per les famílies, pel seu context social i familiar. Finalment, agrair, i ara especialment que estan aquí, agrair als autèntics protagonistes que aquest projecte tiri endavant, que són els companys del Servei de Mediació. Aquí tenim una petita representació, però tenim a l'Oliver, a la Mar, a la Montse, i falta l'Eva i falta també el Pablo.
La Laia és la cap de secció i que, sens dubte, sense aquesta estructura, aquest projecte tampoc tiraria endavant. Per tant, moltes gràcies a tots ells, perquè, en definitiva, la tasca diària que es fan des de serveis de mediació com el nostre és el que garanteix la bona salut de la convivència en les nostres ciutats. Per tant, moltes gràcies per tots ells i moltes gràcies per aquest premi. Moltes gràcies tant a l'equip de l'Ajuntament de Barcelona i la cooperativa Espai Coneix, com a l'equip de l'Ajuntament de Mataró. Com molt bé heu dit, els autèntics protagonistes tècnics, professionals i polítics que aquests projectes puguin ser possibles. Bé, seguim doncs amb el següent guardó. En aquest cas, el Premi a la millor iniciativa en mediació i altres mitjans de resolució de conflictes impulsat des d'entitats privades o bé des d'altres administracions diferents de la local. En aquesta categoria, el jurat, com així es va expressar, va constatar la innovació, l'originalitat i l'abast i l'aplicabilitat de les diverses iniciatives presentades. Però ha considerat que hi ha una iniciativa que sobresurt per damunt de les altres en aquests mateixos valors. Per aquest motiu, i d'acord amb el dictamen del jurat, el Departament de Justícia atorga el Premi ADR Justícia 2019 a la millor iniciativa pràctica en mediació i altres mitjans de resolució de conflictes, impulsada des d'institucions públiques diferents de les administracions locals o des de professionals o entitats privades, a Centre de Mediació Barcelona pel projecte Mediala, metodologia en pro del diàleg a l'organització. Recullen el premi Carol Pinilla i Montse Mir, sòcies de Centre Mediació Barcelona. Bona tarda a tothom. Avui és un dia molt, molt especial per nosaltres. Fa 5 anys vam començar la primera jornada de mediació organitzacional que va obrir el senyor Radorta. Era una jornada que estava molt centrada en el que era el conflicte de les organitzacions, i ho teníem molt clar. Teníem conflictes laborals, conflictes mercantils i conflictes organitzacionals. I així la van fer, i va ser un èxit, i van venir més de 150 persones. El que passa és que vam veure que sí, que estava molt bé, que estava centrada en el conflicte, però que faltaven més coses per poder continuar a les organitzacions. I tal com deia, el Radorta sempre ens il·lumina, no? El que vam fer va ser començar a treballar en pro de fer una cosa molt més gran. No és només centrar-nos en el conflicte, sinó treballar més el que era la prevenció a les organitzacions. Al començament, la nostra figura era difícil de reconèixer, difícil d'entrar. A poc veiem que cada vegada les empreses se n'adonen que són figures necessàries i que les acompanyem i que així fem més fàcil el seu creixement. El món ha canviat i nosaltres hem canviat també amb el món de les empreses i hem ampliat el que és la mediació a una mirada mediadora, que així és com ha nascut el que és la metodologia mediala. Sí, agrair també, de fet, el poder estar aquí avui. Per nosaltres és un gran moment. Voldríem dir d'alguna forma que el fet d'estar aquí i de construir aquesta metodologia, que com el seu nom indica és mediació i diàleg, on hem volgut posar el nostre focus d'atenció és sobretot amb aquesta mirada mediadora. I com ells deien, és ampliar una mica més enllà del que nosaltres coneixem fins ara en temes de resolució de conflictes i anar-nos més enllà i començar a veure el
altres formes de treballar la gestió de conflictes en les organitzacions, des de la facilitació, des de la negociació, des d'altres eines que ens ajuden, la restaurativa i demés, a treballar des d'una mirada més integrativa, més complementària de l'organització. I per nosaltres és un procés que està encara viu. No diríem que és una metodologia tancada, és un procés que està en evolució perquè evoluciona gràcies a totes aquestes organitzacions amb les que venim treballant. I esperem que d'aquí un temps us podem encara donar més coses i més eines per poder treballar dintre de les organitzacions vives i en moviment com són les que estem ara. Gràcies a tots i a totes. Moltes gràcies, Carol i Montse. Bé, les dues categories següents, com abans explicava el director general, són les que s'han incorporat en aquesta edició. En tots els casos, tal com estableixen les bases dels Premis ADR Justícia, les candidatures són proposades indistintament bé pel Comitè Assessor del Centre de Mediació de Dret Privat, bé pel mateix Centre de Mediació o bé pels membres del jurat. Són la categoria del Premi a la millor monografia, capítol de llibre o article doctrinal publicat en una publicació acadèmica sobre mediació o altres ADR, i el Premi a la millor acció de difusió i de comunicació de la mediació i els altres sistemes de resolució de conflictes. Passem, doncs, a anunciar la primera d'aquestes dues noves categories. En el primer cas, el Premi a la millor monografia, article, publicació en una publicació acadèmica. Davant d'aquesta de les propostes que es van fer, el jurat va ser unànime a valorar molt favorablement una de les candidatures proposades pel contingut i pels efectes de difusió dels ADR que ha suposat, així com pel seu caràcter divulgatiu i alhora extremadament rigorós. Alhora, en aquesta candidatura, el jurat també va acordar fer una menció especial in voce al llibre Comentarios a la Ley 15-2009 de 22 de julio de mediación en el ámbito del derecho privado y concordantes, pel seu contingut didàctic i pel seu valor coral, atès que va aplegar persones d'àmbits molt diferents en la seva redacció, i així mateix el jurat vol valorar, i així ho fa, i agrair públicament a Isabel Viola l'esforç de la direcció d'aquesta obra. Feta aquesta menció, doncs, i ara sí, d'acord amb el dictamen del jurat, el Departament de Justícia atorga el Premi ADR Justícia 2019 a la millor monografia, capítol de llibre o article doctrinal editat en una publicació acadèmica sobre mediació i altres ADR a Pascual Ortuño Muñoz per l'obra Justícia sin jueces. Bueno, a veure, ja està. Bona tarda, molt agraït, en primer lloc, pel premi, que no ho mereixo en absolut, i voldria fer un aclariment, perquè he pensat renunciar al premi. I he pensat renunciar al premi perquè hi ha dues impediments. El primer, la imparcialitat del tribunal. Són tots amics i jo crec que s'haurien d'haver... si el premi era per una persona com jo, que sóc amic. La segona, que he fet una maniobra dolenta, perquè resulta que jo era, precisament, era del jurat anterior del premi, i com ningú em donava cap premi, el que he fet és dimitir del jurat, i així, d'aquesta manera, he facilitat, i això és una maniobra que també va en contra meva. Bueno, ara una mica ja seriosament, estoy muy contento por muchas razones.
no por el trabajo mío, sino porque el libro reconoce y recoge pues el trabajo de muchas personas desde que empezamos el camino de la mediación. Está Redorta, está por aquí pues muchos compañeros, la jueza decana, Mercedes Caso, desde el principio también trabajando en esta materia, todo el grupo inicial y seguido de la asociación de ACTMA, que yo creo que nunca se ha valorado suficientemente lo que ha hecho esta asociación por impulsar la mediación. Recuerdo la primera vez que vinimos al Departamento de Justicia, que estaba Nuria de Gispert, y la estuvimos convenciendo de que esta era una idea que se tenía que aprovechar y que tenía que, y aquel fue el primer fruto de la incorporación de la mediación familiar en el Código de Familia del 98, redactado por Rosa, la anterior directora del Centre de Mediació, hoy ya fallecida y a quien tenemos también que recordar. Pero están Ana Val, está Toni Vidal, Consol Martí, tantos compañeros, los compañeros del Grupo Europeo de Magistrados por la Mediación. Y realmente, llegado a este momento, la satisfacción que siento no es por la recepción de este premio, que en definitiva pues recoge la experiencia de las clases que durante algunos años di en la Universidad Pompeu Fabra y que tuvieron que soportar estoicamente los alumnos, sino sobre todo por compartir el premio con estos compañeros y compañeras que suponen realmente pues la consolidación de este camino. De este camino que es importantísimo, creo yo. No es solamente un adorno, como parece ser que desde determinados estamentos, sobre todo de la oficialidad. Al hablar de la oficialidad me refiero concretamente al Consejo General del Poder Judicial o al Ministerio de Justicia, que por una parte cantan las virtudes de la mediación, pero por otras partes no reconocen a los jueces como mérito, no reconocen como valor para el cómputo de los módulos cuando conseguimos que un asunto derivado a mediación se llegue a un acuerdo y nos valoran más las sentencias a efectos retributivos, por ejemplo, o cuando a nivel económico pues no se refleja esa voluntad de impulsar la mediación en los presupuestos del Ministerio de Justicia. Bueno, en los presupuestos de la Consejería de Justicia ya se va notando un poco más, ¿no? Pero yo creo que también se puede hacer un esfuerzo, ¿no? Ahora que estamos en pleno debate, porque en definitiva yo creo que estamos ante un nuevo paradigma de la justicia. Cuando hablamos de mediación no es hacer acciones de buena voluntad, de cambiar pues un espíritu de lucha por otro, bueno, vamos a ser buenos, vamos a ver si llegamos a acuerdos. No, estamos en una auténtica revolución del concepto de justicia. Una revolución que implica, está detrás, lo que yo llamo la humanización de la justicia. Hace unos cuantos días aparecía en la prensa y por los medios de Internet un experimento chino que han sustituido a muchos jueces por unos robots que tienen forma de juez y que están así, impasibles, escuchando lo que dicen las partes y luego, pues en base a unos logaritmos de estos que se llaman, ¿no? Algoritmos que dice, pues dictan las sentencias. Yo cuando veía aquella imagen, pues me imaginaba a mí como juez y a muchos compañeros míos. Lo hemos visto en televisión, ¿no? Vemos los juicios y vemos los jueces allí estáticos como esfinges, ¿no? Como esfinges y digo yo, ¿no somos los jueces un poco robots? Porque claro, a los robots les dan pues la información legal. Pues a los jueces nos hacen aprender los textos legales, pero en definitiva después nos intentan poner una venda. Esa venda que siempre ha sido característica de la justicia y que, bueno, hoy la moderna filosofía del derecho, desde Rawls, desde Habermas,
incluso desde profesores de las universidades de Barcelona, como quiero nombrar, por ejemplo, Antonio Madrid, profesor de Filosofía del Derecho de la Universidad de Barcelona, que lleva a los alumnos a ver los juicios y después hacen filosofía sobre lo que se ha visto en los juicios. Yo creo que estamos en el camino de humanizar la justicia. Y esa humanización de la justicia pues pasa por desempoderar de la justicia a una administración de justicia burocrática, como es la que tenemos, y abrir paso para muchos de los conflictos a una justicia humana que radica en la ciudadanía, radica en los premios que hoy se han otorgado a estas iniciativas tan importantes y tan interesantes, a lo que se llama la desjudicialización de los conflictos. Ahora, bueno, yo tal vez una de las... tengo también el libro No ha ido mal, No ha ido mal de ventas, tampoco es para que me compre un coche, ¿no? Pero No ha ido mal de ventas, quien no lo haya comprado se va a agotar la segunda edición ya, yo como José Redorta pues he venido también a hablar de mi libro, pero sí es verdad que lamento que yo creo que no lo ha leído ningún parlamentario, ¿no? Porque si no, claro, el lío que se ha organizado con el tema, primero del relator, luego de la desjudicialización. ¿Qué es desjudicializar? ¿No? Pues desjudicializar es llevar los conflictos a un camino en el que hubiera sido, en el que sea innecesario acudir al cirujano de los hospitales. Los jueces somos cirujanos y a los cirujanos hay que huir, hay que procurar no llegar hasta ese estadio. Y bien, a mí me gustaría, aprovechando esta ocasión, que como tengo pocas, pues tengo que, ¿no? creo que estoy apurando y pasándome del tiempo, pero creo que vivimos en un mundo, con la que está cayendo, y no me refiero a la que está cayendo, que también, viniendo para acá, hemos visto dos árboles caídos, sino la que está cayendo en nuestra sociedad. No ya en la española, en la europea, en Norteamérica, en lo que está pasando con el renacimiento del fascismo, lo que estamos viendo cada día, ¿no? El tono de intolerancia, el tono de incomprensión de los partidos. Y veo, en definitiva, que he fracasado donde quería llegar. Yo quería llegar a que los políticos se leyeran mi libro y leyeran, bueno, pues lo que es la desjudicialización, que no es la impunidad, ni lo que ellos dicen, ni mucho menos, y que aprendieran lo que es el diálogo. No lo digo yo, porque yo no me invento nada, yo lo que he hecho ha sido un poco, pues, recoger de los maestros, y bueno, era lo que yo les decía a los alumnos, pero otra palabra que no saben lo que significa es diálogo. O sea, el diálogo no es imponer lo que tú ya quieres, que sea de antemano, ¿no? Quiero dialogar, que quiero dialogar es que te rindas. No estamos hablando de eso, vamos a sentarnos, ¿no? Vamos a sentarnos y a conversar, como decía aquella famosa poesía que luego convirtió en canción, no me acuerdo ya quién, ¿no? Pero la España, camisa blanca de mi esperanza. Sentémonos a dialogar, pero a dialogar de verdad, a hablar. A ver qué nos pasa. Pues muchas gracias y, por supuesto, la Consejería de Justicia. Moltes gràcies, Pasqual. Abans de passar a anunciar el premi a l'última categoria, no ens voldríem deixar de fer públic que, gràcies a la generositat dels seus autors i de les editorials que han publicat aquestes dues obres que hem comentat, cadascun dels premiats avui rebran un exemplar de Justicia sin jueces i del manual per a la gestió i resolució de conflictes. Bé, i ara sí, finalment, anunciem el Premi ADR 2019 a la millor acció de comunicació o difusió de la mediació i altres sistemes de resolució de conflictes. A l'hora d'examinar de nou les candidatures proposades per aquesta categoria, el jurat va valorar el compromís i el valor que té que un diari
d'àmbit territorial local i, per tant, més reduït que un àmbit d'àmbit nacional, faci una tasca regular de difusió i manifesti aquesta sensibilitat per la mediació i els ADR. Per aquest motiu, i d'acord amb el dictamen del jurat, el Departament de Justícia atorga el Premi ADR Justícia 2019 a la millor acció de comunicació o difusió de la mediació i altres ADR al Diari de Tarragona per la seva activitat de difusió de la mediació mitjançant la publicació regular d'articles, columnes i peces periodístiques. Recull el premi el conseller editorial del Diari de Tarragona, Josep Ramon Correal. Honorable consellera, autoritats, membres del jurat, companys guardonats, senyores i senyors. Bé, jo he vingut sol, perquè si vinc amb tota la colla no hi cabem aquí. Però bueno, de fet, els que haurien d'estar aquí són ells, perquè aquest és un premi a una labor de conjunt i per tant, per això hem fet la fotografia de l'equip de redacció a la seu de la redacció central a Tarragona. Bé, jo, en comptes d'acabar amb una cita, començaré amb una cita. Fa així. I una cita que, a més, ara li deia al professor Tuño que m'ha deixat el toro preparat. Diu, ara és moda parlar de diàleg. Durant massa temps, el crit o el silenci han guiat les relacions socials. El crit o el silenci són les dues formes extremes que ens fan enyorar la pausada i intel·ligent forma de comunicació que és el diàleg. El diàleg, una solució plausible per tal de flexibilitzar el món garrotat. Bé, aquesta cita és un fragment de l'article titulat El diàleg que el mestre de periodisme Manuel Ibáñez Escofet va publicar al Correo Català el 24 de març de 1964 i que Sam Abrams recull el llibre La corda fluixa. He triat el Manuel Ibáñez Escofet del Correo Català perquè el Correu precisament va ser el meu primer diari on jo vaig treballar després d'acabar els estudis de periodisme a la Universitat Autònoma de Barcelona. I per això m'ha semblat adient triar aquesta cita de l'Ibáñez Escofet. I també és una manera de premiar amb caràcter retroactiu els periodistes que han defensat el diàleg com a norma fonamental de convivència, diàleg del qual el principal catalitzador n'és la mediació. En nom de tots els companys del Diari Tarragona, gràcies per aquest reconeixement que gairebé nosaltres ens donàvem compte que l'estàvem fent. Gràcies en nom de la Cristina Valls, que ens va fer veure en el seu reportatge sobre el model de mediació de la Guàrdia Urbana de Reus. Gràcies en nom de Mònica Just, que ens va explicar com funciona el pla de mediació que fomenta la convivència entre els barris a la capital del Baix Camp. Gràcies en nom de l'Emma López Soler, que ens ha detallat la mediació de conflictes al comerç i al consum. Gràcies, en fi, també en nom de Norian Muñoz, els reportatges de la qual ens han informat que en els casos dels jutjats de Tarragona han derivat, el nombre de casos que els jutjats de Tarragona han derivat a la mediació han crescut el darrer any un 64%. Els camps de la mediació, com veiem, són immensos, no? I així ho hem anat reflectint al diari. Per això, per acabar, voldríem afegir que ens agradaria poder explicar també ben aviat els èxits de la mediació en el camp de la política. I això torno al professor Tuño, com he dit. Moltes gràcies i bon capvespre a tothom.